Hola, sóc el Pep Ramis, codirector de Malpelo. Estem aquí al canal fent la residència tècnica final, ja encarant l'estrena que serà el pròxim 24 d'abril al Mercat de les Flors. L'obra es diu We, el subtítol Nosaltres i els temps. Jo em dic Martí Ramis, soc part de l'equip de We com a ballarí. I bueno, hem estat aquests dies aquí al canal, sobretot fent residència tècnica. És un moment de la feina que és complicat. Hem de combinar molts elements, s'han de combinar totes les necessitats dels ballarins amb lo tècnic. Els temps que es necessiten, sobretot a l'hora de treballar en rectes finals de processos de creació que poden ser molt complexos, molt rics i molt plens de tot tipus d'experiències. La idea de l'obra neix de les ganes que teníem de treballar amb un equip de gent jove, perquè estem en una edat que la transmissió del llenguatge i de l'experiència ens interessa, creuar aquestes diferents maneres de viure de generacions diferents i parlar d'aquest we, que és nosaltres, i què significa aquesta mena de lloc identitari, de grup, què ens fa pertànyer a un grup, què no. Això és el camp primer, la primera base de pensament sobre la peça. El que hem fet és com dedicar molt de temps a conèixer-nos, perquè són 12 persones en escena, i jo que soc perifèric, però no entro gairebé. Llavors, 12 persones molt diferents, diferents edats, diferents eines de treballar, i llavors tonejar tot això perquè hi hagués un llenguatge comú, entendre les nostres eines des de Malpelo, l'ús que en fem de les eines que tenim, que són el vídeo, les llums, el son, és molt important, els textos que apareixen. Tot això posar-ho a l'olla, com deia Martí, a la recta final, vas fent la dramaturgia més fina, els detalls, les transicions entre la música aquí, el volum. La peça parla de nosaltres, aquesta cohabitació generacional que tenim sempre. No? Per mi em fa una il·lusió especial que hi hagi els 3 fills. En el cas d'en Martí especialment, i jo personalment sí que m'hi veig reflectit. I per part meva també. No, jo no m'ho hagués imaginat fins fa un parell d'anys, que és quan vaig decidir també ballar. I bueno, a poc, a l'anar aprenent el que diu ell, tota una sèrie de gestos o de moviments o tàcits que realment posen molta evidència, acabem agafant moltíssimes coses dels pares. Forma part també d'un traspàs generacional, un moment excepcional, diguem. És que això pugui passar, s'hagi trobat també els mitjans per fer-ho, amb un grup així de gran, fent una peça amb tanta gent, que a mi també em feia especial il·lusió, no? He hagut de fer un aprenentatge de calmar la mirada, de calmar aquesta pulsió que tens per sortir i generar des de dintre, que jo és un lloc que he evitat molt durant tots aquests anys, però ha sigut molt bonic perquè ho he entès. He tingut el gran plaer de tenir hores per mirar tota aquesta gent, per mirar els cossos, per entendre'ls, per veure els potencials de tots ells. Està sent un procés molt ric, molt intens, perquè són 12 en escena i no havien treballat mai amb tanta gent. Són moltes atencions, són molts cossos, moltes persones al darrere, evidentment, i bueno, la intenció era crear un grup, no? Que se sentissin un grup i que crear aquest llenguatge comú. I crec que la peça també, soterradament, parla de tot això. Parla de nosaltres, què fa que siguem un grup, què ens ajunta, què ens separa, els individus al mig, com una persona té una identitat encara que estigui dintre d'un grup, el grup en reforça una certa identitat, és a dir, aquesta mena de ficció, que és la identitat, una ficció necessària, que tots necessitem. Més que res, a l'espectacle ens preguntem sobre tot això. A Malpelo ens agrada preguntar-nos les coses, tirar les preguntes a fora i que cadascú respongui com bonament pugui.